Molesteu en arribar. Bé, bona tarda, moltíssimes gràcies per haver vingut en un dia tan horrorós, entre cometes, no? Perquè s'ha juntat el mal temps amb la vaga, no? I problemes ho han dit també els trens, de manera que hi ha hagut persones que no han pogut venir per deixar. Bé, jo us vull presentar aquest viatge, un viatge a la Troia i la Tròade, que ara us explicaré què és la Tròade, per si no ho sabem, que es farà, bueno, intentem que es pugui fer el proper mes de juny, aquí dintre, en principi per qüestions d'hotels i coses així, s'han fixat aquestes dates del 14 al 25 de juny. Bé, jo crec que tothom sap què és Troia, no? Suposo que aquesta imatge segur que tothom sap de què parlo, no? Què és això? El cavall de Troia, no? O sigui, no cal, tothom ja sabem el que és. El que passa és que, en principi, el cavall de Troia no forma part de l'obra que més ens parla de Troia, que és la Ilíada, però perquè s'explica en altres llibres i en altres coses, però bueno, és, diguéssim, potser l'element més destacat, no? El que coneixem més de la guerra de Troia, tot i que el protagonista de la guerra és aquest senyor d'aquí, que és Aquil·les, no? Que és aquest senyor que s'enfada perquè li roben la concubina i llavors, bueno, hi ha tots aquests problemes, no va a la guerra i llavors els grecs perden, i hi ha totes aquestes coses que tots saben. Bé, els havia de dir en començament que la idea aquesta de Troia, bueno, fa molt temps que ens dona a la volta de tornar-hi, perquè s'havia fet un fa uns anys, però de tornar-ho a fer per si algú s'ho havia perdut, però de fet el que seria el punt de decidir fem-ho ja, va ser un curs que vam fer l'any passat aquí a Canet, que es deia Topografia de la Ilíada, en el qual parlàvem, vam llegir la Ilíada, la vam anar pràcticament tallant i escarbant per tot el llibre, perquè la idea era explorar el que diu Homer sobre la plana de Troia. És a dir, primer parlar de com es va arribar a dir que aquest turó que avui coneixem que té el nom de Tur de Hissarlik, era l'antiga Troia, com es va arribar a tot això, i després veure també si tot el que Homer descriu encaixa o no amb el paisatge que hi ha allà a Troia. Per tant, després de fer la part tècnica, vam pensar, home, mira, també està bé fer la part pràctica i anar a Troia i comprovar si tot allò que hem vist. Llavors, bueno, diguéssim, és el punt de partida, vull dir que no té res a veure amb el d'allò. Jo ja els tornaré a explicar tot, tindran el seu dossier acompanyat, on us parlaré de totes aquestes coses, de com aquesta guerra l'ha estat tant d'interès que pràcticament des d'època romana i abans, fins i tot hi anava gent donant voltes per allà per buscar el punt on haurien lluitat Aquil·les i Hèctor, com si això es pogués saber, però bueno, és igual. O hi ha una cosa que m'agrada més a mi, la figuera borda a la qual es van trobar Atenea i Apol·lo per decidir el curs de la guerra, evidentment. Això no pot ser. Home, té més sentit buscar on estaven les naus, el port, això bé, encara pots imaginar, no? Però aquests petits detalls, vols que sàpiguen que tot això es va fer al llarg de molts segles. Llavors nosaltres anirem allà a comprovar-ho, aquestes coses. Aleshores, per això aviso i dic que és un viatge una miqueta més especial perquè no es tracta només de veure coses, sinó també de veure paisatge, molt. I d'anar a comprovar, i d'anar a veure, i d'explorar, i de fer experiments, i posar-se a veure, des d'aquí es veu el mar o no? És a dir, coses d'aquestes. Diguéssim, per donar una miqueta d'emoció, per comprovar si tots aquests escenaris que ens explica Homer a la Ilíada, que els tenim allà al davant, encaixen o no encaixen, perquè clar, el gran dubte és si realment Homer va veure aquest turó i es va inspirar en ell per escriure l'obra. És a dir, que hi ha moltes coses al darrere. Però, en principi, tot això és l'espurna, que és la que ha portat a crear el viatge. Per tant, ja els diuen, a Malaika sempre els expliquen que hem d'anar molt ben preparats, però jo aquí els posaré el que crec que necessitem en aquesta motxilla. A veure, les ulleres de sol, unes bones sabates per poder caminar. A veure, clar, he posat aquí una brúixola. Ja sé que avui en dia amb el mòbil i el GPS ja en tenim prou, però no està malament portar-ne una a la mà. El bastó, imprescindible, perquè hem de començar a escarbar i buscar a veure si trobem al final on va plantar el peu Hèctor i el genoll d'Aquil·les, aquestes coses.
Aleshores, una càmera fotogràfica, si tindrà el mòbil o la tablet i totes aquestes coses, ja sí que també ella es pot escriure, però si hi ha un quadern de viatge per apuntar les impressions i totes aquestes coses, estaria gens malament. I naturalment, un barret pel sol, un barret a poder ser d'aquest estil, més que aquest ja els explicaré per què. Si algú té ganes d'emportar-se la Ilíada per anar allò llegint i veient les coses, si la vol llegir abans aquí a Barcelona, cap problema. Però bueno, seria una de les coses que podríem posar a la motxilla. I ara us explico això que dic. Troia i la Tròade. Doncs la Tròade és el nom que donem a la regió on està Troia. Perquè ve de Troia, Tròade és el nom que se li dona, i que és tota aquesta regió d'aquí. És una regió que té a Troia com a capital, però que també té altres ciutats importants i llocs interessants i que val la pena conèixer ja que estem a Troia. No només quedar-nos en Troia, sinó també veure tot el que hi ha al seu voltant. Bé, tots sabem que Troia està aquí, a l'entrada de l'estret dels Dardanels, cap aquí, i per tant això vol dir que estem en un país que es diu avui Turquia. Per la qual això ens obliga a traslladar-nos a Turquia. Evidentment, no hi ha vols directes des de Barcelona a Troia ni des d'un altre cap lloc, no hi ha vols directes. Per tant, el que tenim més a la vora i que tots coneixem és la ciutat d'Istanbul. Doncs bé, ja ens va bé anar a Istanbul perquè sempre és un goig i un plaer poder anar i poder visitar Istanbul, però és que hi ha una raó molt especial perquè val la pena anar aquest any a Istanbul. Sortiríem de Barcelona, naturalment, amb avió en Turkish Airlines, em sembla, cap a Istanbul, i sabeu que parlem avui en dia d'Istanbul perquè ens referim a la ciutat actual, però de fet aquesta ciutat té 3 noms. Originàriament era una colònia grega, el seu nom es deia Bizanci, però que després, en un moment determinat, Constantí l'emperador romà, va decidir que volia una nova capital perquè Roma quedava una mica allunyada de les fronteres on hi havia problemes militars i necessitava una ciutat que estigués més a la vora dels grans problemes del moment, que eren sobretot l'arribada de tots els bàrbars que venien de la zona de les estepes de l'Àsia i també els perses que estaven a l'est. Aleshores necessitava una capital més a la vora d'aquests focus de problema, per dir-ho així, que no Roma, que quedava més a dintre. I va decidir fundar una nova ciutat que li va posar el seu nom, com passa sempre, no? Constantinoble vol dir realment ciutat de Constantí. I aquest nom és el que després en turc ha donat el que nosaltres avui en diem Istanbul, però que de fet és la mateixa paraula, perquè Istanbul és l'abreviatura d'una expressió grega que és avui es pronuncia Istimpol, Istanbul, que volia dir a la ciutat, perquè tothom deia me'n vaig a la ciutat, mai deien Constantinoble, massa llarg, deia me'n vaig a la ciutat, i de tant dir me'n vaig a la ciutat, doncs li ha quedat el nom d'Istanbul, és a dir, que de fet són 2 noms, no són 3, però bueno, de cara a tot això, doncs ja està. I el causant de tot això és aquest senyor d'aquí, que és l'emperador Constantí, que tenia aquesta idea de crear aquesta nova ciutat i la va crear realment, tot i que encara les coses que queden d'aquesta primera ciutat no són tantes com ens agradaria, perquè, clar, evidentment l'evolució històrica ha anat transformant la ciutat. Bé, el més important, per això els deia que va molt bé anar a Istanbul aquest any, és perquè la propera setmana, el 8 de novembre, es compliran 1.700 anys de la primera pedra que va col·locar Constantí per fundar Constantinoble. No de l'acabament de la ciutat, que la inauguració oficial és de l'any 330, però sí de la col·locació de la primera pedra, quan es va fer la primera inauguració important. Per tant, podrem celebrar els 1.700 anys de l'existència d'aquesta ciutat com a tal, com a Constantinoble, com a ciutat de Constantí. El qual va molt bé, perquè a més de poder celebrar, de veure les coses de Troia, hi afegim una altra commemoració molt important. Per això els deia que sí. I a més hi ha una altra raó, que associa Istanbul amb Troia. I és que inicialment Constantí no estava segur d'on podia fundar aquesta nova Roma, aquesta nova capital. I inicialment va pensar fundar-la precisament al costat de Troia. Es va passejar per tota la costa, aquí hi havia una antiga colònia grega, que es diu Sigion, que també veurem, que li va semblar que potser podia ser el punt ideal.
Però després em va donar compte que aquí bufava molt el vent, que era molt difícil que els vaixells poguessin entrar aquí amb comoditat i que quan en l'any precisament 324 lluita contra el que era l'altre emperador, perquè en el moment hi havia dos emperadors, un d'Orient i un d'Occident, però que es van barallar perquè tots dos volien ser l'únic, doncs en el moment que baralla, i l'altre tenia la capital precisament a Bizanci, el nom grec de la ciutat, va dir, caram, Bizanci té una situació molt bona, estratègicament i a més amb facilitat de poder posar els vaixells i tot això. I va dir, saps què? Abandono la idea de fer-ho al costat de Troia, encara que sigui l'origen de Roma i totes aquestes coses, i em quedo amb Bizanci. De tal manera que llavors en el viatge podrem fer les dues coses, commemorar la posada de la primera pedra de la Constantinoble de Constantí i alhora visitar el lloc on inicialment Constantí va voler fundar aquesta ciutat, de la qual queda un trosset, un boixinet de muralla. No penseu, de Constantí, d'altres coses sí, però de Constantí només queda un trosset de muralla, però bueno, que val la pena tenir-ho en compte. Perquè a més Constantí és conegut per una altra cosa, imagino que potser molts de vostès ho saben, que està considerat el primer emperador cristià. En fi, no, però bueno, és igual, això és el que es diu, i totes aquestes coses, però una de les coses per les quals ha arribat a ser considerat el primer emperador cristià és perquè va convocar un concili a la ciutat de Nicea, que està molt a la vora de Troia, amb la qual es va establir la fe cristiana i el famós credo, que encara avui en dia l'Església continua tal qual, amb les mateixes paraules, exactament igual. Aleshores, dona la casualitat que aquest concili es va convocar al maig i juny de l'any 325, de tal manera que l'any que ve és el 1700 aniversari també de la convocatòria del concili de Nicea. Total, que van dir, doncs ho juntem tot plegat, perquè a més dona la casualitat que Nicea, aquí està una mica lluny de Troia, però tot i que en època romana formaven part de dues províncies diferents, perquè Troia corresponia a l'Hellespont i Nicea corresponia a la província de Bitínia, durant molts segles van pertànyer a una mateixa província. Una província era coneguda amb el nom de la Frígia Lespontina, la Frígia que està a la vora del mar, especialment en època persa i posteriorment en època hel·lenística. És a dir, que podríem dir que la Trode formava part també de tota aquesta província que estava lligada amb Nicea. Per tant, no me'n vaig gaire si dic que tot això es pot incloure dintre del viatge de la Trode, perquè ho tenim tot lligat. I de passada, la capital, que estava aquí a Destilion, que està aquí al costadet, aquí està Nicea i aquí està això, és un lloc que també val la pena conèixer i ens ve de pas. Ajuntem moltes coses i afegim també, veieu, això és, aquí està la capital, això és Nicea, aquí està Troia, per tant, podem ajuntar totes les coses i afegir, una de les altres coses que veurem en aquest viatge és commemorar el 1700 aniversari del concili de Nicea i de pas a conèixer una cosa que no és gaire habitual, que és poc habitual, que és la capital, una capital frígia petiteta, que evidentment no són les grans ciutats romanes, però que té les seves coses que són realment interessants. Algunes de les coses les veurem, però, al Museu d'Arqueologia d'Istanbul. Bé, qui tingui ganes pot afegir a la motxilla la vida de Constantí, del pare de l'Església, Eusebi de Cesarea, per si algú les vol informar de com va fundar la ciutat i de com se li va venir la idea de crear el concili. Això, aquestes coses són, jo ho dic en plan de broma, vull dir, no és només perquè vegin totes les coses que podríem posar en una motxilla. I això explica el títol del viatge, perquè és d'Homer i Constantí. És a dir, veurem des d'Homer fins a la Trode en l'època de Constantí, tot i que hi haurà moltes coses més, com ara veurem. Bé, comencem pel primer dia, que arribarem a Istanbul, sortim al dematí, de manera que per la tarda la podrem aprofitar per anar aquí al Museu Arqueològic d'Istanbul per veure les peces que es van trobar a Troia abans que acabés Schliemann i les peces que Schliemann va haver de cedir perquè era obligació pel contracte que teníem els turcs al museu. Llavors aprofitarem per veure no només les peces de Troia que estan en aquest museu, sinó la dels altres llocs que visitarem al llarg del viatge i que es troben aquí. Això ho farem el primer dia per la tarda. I l'endemà ja marxarem cap a Troia, perquè és l'objectiu principal. Per tant, només arribar a Istanbul cap a Troia. Ara bé, clar, mireu on està Istanbul, mireu on està Troia.
com hi anem? La primera idea i la que m'agrada més... bueno, espereu-te. Us havia de dir que arribarem no a Troia, perquè a Troia no hi ha res, vull dir, no hi ha llocs per quedar-se, ni hotels, ni coses d'aquestes, sinó que ens quedarem a la capital de l'actual província de la Troia, que avui té el nom d'aquesta ciutat, que es diu Chanakale. Chanakale seria, diguéssim, com l'hereva del que seria la Troia, la que controla l'entrada als Dardanels. I aquí és on ens quedarem i ens hi quedarem 4 nits. És a dir, que podrem descansar, no és allò d'arribar i moldre, sinó que podrem anar de mica en mica a veure les coses. Ara bé, com arribarem a Chanakale? Que us deia. El problema principal és que anys enrere, perquè ja ho havia fet, hi havia un vol intern de Turkish Airlines que t'anava d'Istanbul a Chanakale amb una horeta i arribaves. És a dir, que era fabulós. Però des de fa uns anys vam decidir que no era rentable i se fue. No hi és. Per tant, no podem anar amb avió, cosa que em sap molt de greu, perquè ens hagués estalviat temps, però bueno, s'hi fa de fer. Llavors vaig pensar, bueno, és igual, saps què? Anirem així amb un ferri, perquè així podrem veure el mar de Màrmara, veurem les illes d'aquí al mig, que és una cosa molt maca, a més el mar de Màrmara és un mar molt interessant des del punt de vista històric, perquè hi van passar moltes coses i queda bé. Notícia. Els autocars no poden anar al ferri. De manera que em vaig quedar penjada. Vale, ara tampoc podem anar amb el ferri. Què hi farem? Doncs, sentint-ho molt, hem d'anar a donar la volta per aquí. Però en el fons no va malament, perquè ja veureu que si aprofitem també per veure altres coses i tampoc és que es trigui tant. Es trigaria el mateix anant amb vaixell que anant per aquí, vull dir que això no hi hauria problema. De manera que que serà el segon dia anirem d'Istanbul a Chanakale, però seguint la costa del mar de Màrmara i arribant a l'antiga península del Terçones-Rasi, que és l'actual Galípoli. L'actual Galípoli, que potser us hi sona per algun fet històric que va passar en allà. Quin avantatge té tot això? Doncs mira, per començar, sortirem d'Istanbul per l'oest i això ens permetrà seguir el carrer principal, perquè dona la casualitat que el carrer principal d'Istanbul d'avui en dia, en sentit oest, és el mateix carrer principal de la ciutat que va fundar Constantí, i podrem seguir tots els fòrums que hi havia pel camí fins a arribar a la porta de la muralla. La muralla, que on hi havia la porta més important de tot el recinte emmurallat, i podrem veure no només la porta, que és la famosa Porta d'Or, sinó també una fortalesa que hi ha al costat. O sigui que, diguéssim, ja ens servirà de cara al nostre objectiu de conèixer la Constantinoble de Constantí, perquè veurem la planimetria urbana que Constantí va idear per fer tot això. Que si no haguéssim anat per l'oest, ho haguéssim hagut de fer l'últim dia. És a dir, que ja ens va bé tot això. Bé, aleshores, a part de tot això, podrem veure dues petites colònies que ja existien a la zona. Són la tríada de colònies que hi havia juntament amb Bizanci, que és Límbria i Perín, que són ciutats gregues que van tenir molta importància de cara al comerç amb el Mar Negre, raó per la qual Filip de Macedònia sempre va voler conquerir-les i malauradament mai ho va aconseguir, cosa que sempre li va fer molt de ràpid. Seguirem per tota la costa, anirem per aquí, dinarem per un lloc de per aquí i després continuarem i arribarem a aquesta península, com els deia, avui en dia és coneguda amb el nom de Galípoli i que potser els hi sona, com els deia, per un esdeveniment que va passar durant la Primera Guerra Mundial, que és la famosa batalla de Galípoli, que és força coneguda, va ser de les més dures, de les més cruentes d'aquesta batalla. I quan estiguem aquí, que encara és Europa, hem de travessar per poder anar cap a l'Àsia. I aleshores això ens permet, que això ja va molt bé, arribar a Troia, tal com van arribar els grecs, que van venir de l'oest travessant aquest estret. És a dir que, tenint en compte aquesta situació, doncs això encara ens va molt bé, perquè veurem el mateix que van veure els grecs, si és que va haver-hi la guerra, evidentment, si va existir, doncs quan van arribar cap a Troia. I alhora, abans de creuar, podrem arribar-nos a un petit lloc, en una ciutat que es diu Eliun, on hi ha la tomba del primer grec que va morir en combat. És un que només va saltar, no li van donar les llums ni arribar a terra, perquè va saltar de la nau on estava i ja li van tirar una llança i adéu-siau. I es va morir, i el van enterrar allà i li van posar molts honors, i aquell lloc es va convertir en un santuari molt important, que té moltes històries associades de fantasmes, que els explicaré quan arribem allà. Espero. Bé, aleshores, es deia així, Protestilau, molt bé. Aleshores creuarem
a l'antiguitat, el punt més estret era aquell lloc d'aquí on hi havia dues colònies gregues, Sestos i Àvidos, que és aquest tros d'aquí, això és Chanacale. Avui es creua una miqueta més avall, es creua per aquí, amb el ferri, però nosaltres aquí veurem, abans de creuar, passarem també per aquí per Sestos i l'endemà després ja anirem a Àvidos, perquè en aquest punt de Sestos i Àvidos és on va creuar tant Xerxes quan anava a invadir Grècia com Alexandre quan anava a lluitar contra els perses. Per tant, és un lloc que té molta significació històrica. Bé, i ens quedarem aquí a Chanacale per veure tot això, però passarem, veurem, des del mateix autocar, es pot veure, hi ha tot un parc militar que han construït els turcs per honorar els caiguts en la batalla, tant que són turcs com els que van intervenir, que van ser britànics, australians i francesos, que, de fet, des del bàndol europeu, com que ells estaven en aquesta banda d'aquí i els turcs estaven aquí, es consideraven uns nous herois de la guerra de Troia. És a dir, se sentien com Aquil·les lluitant contra els turcs. Per això, en la motxilla els hi aconsello unes quantes coses que s'hi poden posar. El barret estava fet expressament, que havia de ser així, perquè pogués ser el dels australians, en la famosa pel·lícula del Peter Weir, Gallipoli, protagonitzada per Mel Gibson, on es poden informar i veure la guerra, amb totes aquestes coses, però els suggereixo també 3 lectures, que són de poetes, de dramaturg i uns altres anglesos que van estar a les trinxeres de Gallipoli i que van poder veure l'horror. Només cal veure el títol de l'obra de Giraud, La guerre de Rapallier, que realment va ser una massacre molt forta. I els 2 anglesos també. O sigui que poden afegir-ho a la motxilla si volen. I aquell dia, que serà el dia 16 de gener, ens passarem el dia a Troia. Només farem Troia, no farem res més. Al dematí farem la part del guiastiment, que és aquí, el turó aquest. Tinguin en compte que hi ha 11 ciutats superposades i intentar ensenyar quina és cada ciutat és bastant complicat. O sigui, si aconseguim unes quantes ja em donaré per satisfeta. Però ens bellugarem, mirarem totes les coses, les muralles, les cases, perquè esclar, no només és la Troia de l'edat del bronze, hi ha també una Troia clàssica, una Troia hel·lenística i una Troia romana, i tot això està en aquest conjunt. Per tant, ho veurem i s'ha d'anar a pams, amb molta tranquil·litat, i aquí ho farem. Al dematí veurem el guiastiment i per la tarda veurem el museu. El museu és un museu nou, encara que sembli molt lleig per fora, per dintre és una meravella. Li han donat molts premis, perquè totes les coses estan molt ben exposades i encara que sembli mentida, hi ha una claror extraordinària, perquè això són finestres, encara que no ho sembli. Aleshores està molt integrat. Potser haguéssim hagut de treure un altre color, però bueno, què hi farem? Ara sabeu que els arquitectes han de deixar la seva petjada i han de marcar les coses. Però que és una meravella, els puc assegurar que és una gran meravella. Per tant, això ho farem per la tarda. Aquell dia només Troia i punt. L'endemà, ja que tindreu potser una miqueta de Troia, canviarem una miqueta i aleshores el que farem serà anar primer una mica cap al nord per veure unes colònies gregues que hi ha aquí al davant. Aquesta, per exemple, que és la colònia de Paros, tot i que això és a l'Odeó d'època romana, però bueno, és una ciutat que són d'aquestes colònies que els grecs van fundar amb vistes a mantenir el comerç amb el Mar Negre d'una manera molt més fàcil. I després el que farem també serà visitar uns quants llocs que estan relacionats amb la família reial troiana, perquè hi ha unes llegendes que diuen que si el primer rei de la ciutat venia d'aquesta ciutat de per aquí, que es deia Dàrdanos, i coses d'aquestes. Llavors es tracta només d'anar visitant aquests llocs. I després, això seria pel dematí, per la tarda visitarem les tombes dels herois. Van haver-hi diferent gent que va anar morint. Evidentment, estaven que Aquil·les va morir allà, Hèctor, evidentment, també va morir Pàtrocle, i aleshores, ja immediatament, només ja en època dels grecs, ni tan sols esperàvem els romans, sinó ja en època dels grecs, comencen a haver-hi tradicions que situen en un lloc concret la tomba d'un heroi en concret. Llavors diuen, aquí s'ha enterrat Hèctor, aquí s'ha enterrat Àiax, aquí s'ha enterrat Aquil·les. Clar que de vegades es barallaven i uns deien un lloc i els altres deien un altre. Llavors el que farem serà anar mirant aquests llocs que estan considerats les tombes
En alguns casos són tombes i en altres casos ja veureu que no són tombes, però bueno, aquí estan. Veurem la d'Àiax, la d'Hèctor i després la d'Aquil·les, encara que alguns la situaven també aquí. I tenint en compte que crec que la setmana que ve s'estrena Gladiator o 2, com es digui això, i tenint en compte que Caracalla es va passar la meitat de la seva vida donant voltes per aquí també, i que se'n volia imitar tant Aquiles i ser tant com Aquiles, va dir, carai, Aquiles va morir el seu amic i jo no tinc cap amic que se m'hagi mort. No passa res. N'enverino un i ja està. I efectivament el va enverinar i el va enterrar, ja ho anirem a veure, aquesta és la seva tomba, perquè veieu que a vegades el paisatge i les coses fan que s'intervingui fins i tot sobre la cosa. Ens passejarem també per aquí, perquè aquí hi ha un punt on hi ha una roca que diuen que és allà on va haver de lligar el rei de Troia, la seva filla, perquè hi havia un monstre marí que es menjava les persones i que l'única manera de salvar a tota la població és que es mengés a la seva filla. Però no s'amoïneu, que no tenim exèrcit de cavalleria, però sí tenim a Hèracles, que va venir i la va rescatar. Hi ha un lloc d'aquests que allà diu aquesta roca no estava lligada. Evidentment, ens ho podem creure o no, però bueno, són coses del paisatge que formen part d'aquests escenaris de la guerra de Troia. Bé, l'endemà també continuarem amb escenaris d'aquests i llavors visitarem els turons que al llarg de la història s'han volgut considerar que seria la Troia homèrica, perquè l'Iserlí, que és aquesta d'aquí, va ser l'última, però abans hi havia uns quants, que són aquests aquí que visitarem, i que de passada podem veure altres coses, com per exemple l'aqüeducte d'aigua que es va construir en època romana per alimentar la ciutat de Troia romana. Aquí caminarem una miqueta, però ara els explico el per què caminarem. Aquest paisatge tan maco avui no ho veuran així. Això és una zona de fonts. Això estem al començament del que és la muntanya més important de la zona, que és la muntanya de l'Ida, que està plena de pins i d'alzines i de roures. És un paisatge únic, avui en dia no tant, en aquella època sí molt idíl·lic, però que està plena de fonts. Aquí hi ha moltes fonts. I com que a la Ilíada es parla de l'existència d'unes fonts d'aigua calenta, d'aigua freda, i l'únic lloc on hi havia fonts d'aigua calenta i aigua freda eren aquí, doncs la gent hi anava i considerava que aquesta seria la Troia autèntica perquè hi havia aquestes fonts. El mal és que després s'ha comprovat que això no està gaire clar, si hi ha aigües de fonts freda i de fonts calenta que semblen més aviat unes aigües sulfuroses i algunes coses així, de manera que nosaltres anirem a comprovar, a veure si hi ha aigua calenta i si hi ha aigua freda. Això és una de les obligacions del viatge. També anirem a veure uns altres llocs relacionats amb Troia, el possible lloc on hi havia el santuari d'Apol·lo, on va ser lligada Cassandra i violada per Àiax, i després dues ciutats que eren rivals de Troia en època posterior, que eren Cebren, d'on també podria ser que hi hagués un membre de la família, i Esceptis. De fet, a nosaltres ens interessa l'Esceptis antiga i ens interessa per una cosa molt curiosa, i és que d'aquí era un senyor que era nebot de Teofrast, que era l'amic d'Aristòtil, i que tots dos treballaven al Liceu d'Aristòtil. Quan es va morir Aristòtil, Teofrast es va quedar amb la seva biblioteca. I quan Teofrast va morir, la va cedir amb el nebot aquest que vivia aquí a Esceptis. Aleshores estaven tots molt orgullosos d'aquesta biblioteca, però va resultar que van començar a haver-hi ofertes i aquesta gent no la volia vendre per res. Llavors van dir, saps què? Doncs la guardem i la van enterrar. La van enterrar i una altra vegada, quan ja la van voler buscar, resulta que s'havien podrit la meitat. Però tot i així la van continuar tenint sota la terra i no s'ha trobat mai. De manera que aquest és un dels altres objectius. A veure si podem trobar la biblioteca d'Aristòtil. Aquí posarem a la motxilla un termòmetre, molt important. Hem de portar un termòmetre per poder comprovar l'aigua, la temperatura de l'aigua. I després una pala o una paleta d'aquestes que vulguin per veure si podem trobar si és la biblioteca d'Aristòtil. L'endemà serà més descansadet. No hauran d'explorar tant, ens portaran més així. Primer visitarem la ciutat fundada per Alexandre. Quan Alexandre va a Troia i fa tots els seus sacrificis, decideix fundar també una ciutat amb el seu nom. Passa que no li durarà temps i hauran de ser els seus successors la que acabaran de formar, que és la famosa Alexandria de la Troade. Llavors visitarem aquesta ciutat i dues colònies més que estan pel seu voltant, que són Neàndria i Colone,
I després ens aproparem en el temple, que és el causant de tota l'enrenou de la Ilíada. És el temple d'Apol·lo Esminteu, que d'aquí era la concubina que havia capturat i havia raptat Aquil·les i que li roba a Agamèmnon, i aleshores el seu pare, que era el sacerdot del temple d'Apol·lo, va a Troia a rescatar-la, Agamèmnon li diu que no, i aleshores el sacerdot li demana a Apol·lo que enviï la pesta. Que llavors els envia la pesta i moren molta gent. Llavors, tot és això d'aquí. Llavors, aquest temple val la pena anar-lo a veure perquè, a més, és que és molt curiós, perquè aquest temple es diu Apol·lo Esminteu, que vol dir Apol·lo el ratolí, perquè està relacionat amb la seva, amb aquesta vessant d'Apol·lo com a déu de la pesta. A través de les rates es transmet la pesta i, per tant, doncs, és tot això. Aquí el veiem i depèn de la temporada, a vegades hi ha ratolinets posats allà perquè la gent es pugui veure. És una cosa que van posar els restauradors. Fa una miqueta la grana. Aquest dia ja haurem deixat Canacale, és l'únic dia que ens haurem d'emportar les maletes perquè les traslladarem a una altra ciutat, que serà al final d'aquest tros, però abans passarem perquè en aquesta zona es conserven unes quantes vies romanes en força bon estat. També hi ha un pont i una sèrie de coses i podrem veure tot el sistema viari romà. Però és que dona la casualitat que hi ha una tradició associada amb aquest tros, concretament, de via romana que diu que per aquí va passar Sant Pau. I és que Sant Pau venia de l'interior i va anar a parar a Troia, perquè a Troia va ser on va agafar el vaixell que el va portar a Grècia. Ara bé, el problema que tenim és que, esclar, no ens expliquen com va arribar Pau aquí. Sabem que això va passar en el segon viatge, que és el que va sortir de Jerusalem, passant per aquí, per casa seva, per Tars, va creuar per l'interior, va arribar aquí a Troia i després d'aquí ja se'n va anar cap a Macedònia, cap a Filipis, Tessalònica, Atenes, Corint, i després se'n va tornar cap a Efes. A més, fins i tot, això sí que ens ho expliquen en el Fets dels Apòstols, que quan estava aquí a Troia va veure un àngel en els somnis que li van dir que havia d'anar a evangelitzar a Grècia, perquè si no s'haguessin tornat. Però es veu que no, que va tirar endavant. El problema, però, com va arribar des de l'interior a la costa, a Troia? Una possibilitat és que anés per l'interior i arribés a aquesta ciutat d'aquí i després a Prusa, que és l'actual Bursa, que és una ciutat que també visitarem, i passarem per una colònia que també visitarem nosaltres i per aquí arribaria cap a Troia. És un viatge llarg, però fàcil de fer, que no té problema. En canvi, les altres possibilitats que es creuar això és un infern. És una zona d'altiplà que fa molt fred, que hi ha molta muntanya, que realment, de veritat, jo no ho aconsello, però bueno, passaria per Ankara, per l'actual Ankara, l'antiga Ancira, i probablement arribaria a un lloc on nosaltres també farem nit, que és la ciutat antiga d'Atramition, l'actual Edremit, que era el port romà més important. Aleshores, es diu que per aquí va continuar cap a la ciutat on dormirem nosaltres, que és Assos, i d'aquí pujaria cap a Troia, és a dir, que faria el camí invers del que estem fent, el que farem nosaltres, que és la baixada, no?, en comptes d'aquesta. I encara hi ha una altra possibilitat, que és en comptes d'anar a agafar, de quedar aquí a Edremit, passar per aquí i passar precisament per la ciutat de Sepsis, aquesta que us dic de la biblioteca d'Aristòtil, i d'aquí anar cap a Alexandria, Troia. Jo, la veritat, estic segura que el que va fer és quan va arribar aquí, és el port més important. Com podies agafar una nau petiteta sense problemes, anar-se'n per mar fins a Troia. Però bueno, això és una opinió personal, que podria ser que sí o podria ser que no. El cas és que ja fos la primera, la segona, la tercera o aquesta, resulta que passarà per tots els llocs que nosaltres visitarem. De totes maneres, això vol dir que veurem el sistema de la xarxa viària romana en aquesta zona de la Trode i seguirem el recorregut de Pau en sentit invers. Nosaltres el farem de nord a sud i ell venia del sud en direcció cap al nord. Per tant, què necessitem a la motxilla? Una trampa per ratolins amb el formatge perquè no es massegui allà al temple d'Apol·lo Esminteu i que tingui ganes els Fets dels Apòstols per poder-se llegir l'arribada de Sant Pau a Troia, si en teniu ganes. Bé, arribarem a aquell lloc, Astos, un lloc que avui és molt turístic, és molt bonic, però també hi ha turisme familiar. A mi és un lloc que m'agrada molt i ara us explicaré el per què. Aleshores, aquí estarem una nit perquè l'endemà haurem de marxar cap a l'altre lloc
Però aquí farem moltes coses. Primer anirem aquí, a Babakale, on hi ha aquesta fortalesa otomana, que és el punt on hi ha també antigues fortaleses romanes i gregues. Llavors manté. Perquè això és just la punta aquesta d'aquí, que aquí davant tenim el mar ple, a més no poder. És aquesta vista d'aquí dalt. Aquest és el temple d'Atena, que anirem a veure, que és un lloc per mi impressionant, perquè és un penya-segat que cau en picat cap al mar i domines tot el mar Egeu. Davant són les illes gregues i només veus mar. Bueno, mar i les bocinets a les terres de les illes. És un lloc realment molt, molt impressionant. És el temple d'Atena d'Assos, que és el més antic de tota l'Àsia Menor. I després farem una petita caminada, petiteta, tampoc no gaire, perquè això és la muntanya de l'Ida, que és la muntanya que els dic que està tan plena de boscos, on suposadament, des d'aquest punt, on després es va fer un altar, Zeus s'asseia per contemplar la guerra de Troia. Imagineu-vos, Des d'aquí podia veure el que passava aquí. Una vista, Zeus, clar, és omnipresent, omnipotent, per tant ho pot veure tot. I tot això d'aquí, llavors ho veurem. I també anirem aquí a Dandros, que hi ha una vila romana molt maca que actualment l'han arreglat molt bé i val la pena veure-ho. I després ens n'anirem, farem nit a Edremit, que és aquest port on suposadament dic jo que Sant Pau va agafar la nau per anar-te'n cap a Troia. Per tant, què tindrem aquí? Els prismàtics, perquè nosaltres no som Zeus, perquè hem de comprovar si des de dalt de la muntanyeta es pot veure Troia. I segon, jo us recomanaria que portéssiu una cantimplora, no per veure, sinó per agafar les aigües de la font de l'Ida, que és molt bona. Què més tenim? Bé, veieu? Val la pena. Val la pena. Bé, i ja de Dremit, clar, hem de tornar. I tornar pel mateix lloc no té gaire sentit. Per tant, més val tornar per aprofitar per veure més coses. Llavors, de Dremit ens anirem a Bursa, que és la capital d'aquesta regió d'aquí, que és una meravella. És la capital anterior a Constantinoble. Quan els turcs encara només dominaven el que era la península de l'Àsia Menor, van construir aquesta capital que té uns monuments otomans magnífics. No només va ser la capital d'aquell moment, que ja té una altra des de 1326 a 1453, quan ja capturen Constantinoble. Té unes meravelles, és molt maca, si ja heu estat, no ho sé, però si no hi heu estat realment és molt maca. Teniu en compte que tota la gent que va treballar aquí és la que posteriorment va treballar a Constantinoble, perquè tots aquests edificis són sobretot obra d'un emperador, per dir-li d'alguna manera, del sultà Mehmed I, que va morir 30 anys abans de la captura de Constantinoble. Es va fer construir la tomba, que ara us ensenyaré. Per tant, molts dels artesans que van estar treballant en aquesta ciutat després van anar a construir els edificis de Constantinople. Aleshores, per això hi ha aquesta relació. Aquí ens hi quedarem 3 dies, perquè ja servirà de punt de partida. Aquesta és la tomba de Mehmed I, que ja veieu tot el treball que ja us dic que és l'inici del que serà el gran art otomà i val la pena veure-ho. Doncs ens passarem el dia a Bursa veient totes les coses i l'endemà continuarem encara a Bursa. Primer visitarem el Museu Arqueològic perquè aquí hi ha unes peces molt interessants i després anirem a Dasilion, que és aquella capital frígia, i a la colònia grega més antiga de tota la zona, perquè segons la tradició és fundada al 750 abans de Crist. És a dir, molt antiga. I de passada també farem una altra cosa, que ara us explico, això és de l'època d'Adrià, però és igual. Aquí podrem veure una cosa que és molt poc usual, que és una via, però aquesta no és romana, aquesta és hel·lenística, del segle IV abans de Crist. És una cosa molt poc habitual. Després també té més coses, però vull dir, volia assenyalar aquestes coses d'aquí. Una cosa que aquí també és escenari, és paisatge, no veurem pedra, no veurem res, perquè és l'escenari de la primera gran batalla entre Alexandre Magne i els perses, que és la batalla de Grànic. Més o menys, imaginem on va poder ser d'aquest riu. Allà et porten els turistes i tu has de creure. Va ser aquí, però això ens ho creiem. Més o menys serien aquestes coses. I aprofitarem, aquí ens acabarem el dia per la tarda.
De manera que, qui vulgui, pot afegir a la motxilla un llibre sobre la civilització otomana, aquest està molt bé, el recomano, i qui vulgui també l'Anàbasis d'Alexandre Magna, per llegir tot el que va passar a la batalla de Grànic. A l'endemà ens tocarà l'altre objectiu del viatge, que és conèixer la ciutat de Nicea, la ciutat on es va celebrar el concili ara fa 1699 anys, aquí, que està just aquí al costat d'aquest llac d'aquí. Nicea va ser una ciutat molt important, encara que per nosaltres l'associem al concili, però en època medieval, sobretot, va ser seu primer del que és el sultanat del Rum, que és els turcs selyúcides, quan la van ocupar primer, i després va ser reconquerida pels bizantins, que precisament van emigrar aquí, el que es coneix com l'imperi bizantí de Nicea, quan catalans, francs, venecians i companyia van conquerir tota aquesta zona i ells es van traslladar a la península. De fet, d'aquí a Nicea és on va començar primer els selyúcides i després els otomans a treballar la ceràmica vidriada. Tot això que veiem, que hem vist a Bursa, té el seu origen a Nicea i després passarà a Constantinoble. Veurem les muralles romanes i veurem també les muralles bizantines i, com podrem comprovar, és una ciutat on hi ha moltes coses juntes. Hi trobarem restes romanes, restes gregues i, evidentment, també restes otomanes. O sigui, tindrem una mica de tot. La muralla bizantina és impressionant, va aguantar molts setges perquè està molt ben construïda. Veurem també tombes d'època romana cristiana, podeu veure per la decoració, i després tot el treball ornamentístic que us dic del que seria la part dels maons vidriats, sobretot, tota aquesta part d'aquí. Bé, i després a la nit tornarem a Bursa i ja serà el començament del penúltim dia, perquè de Bursa agafarem el ferri, ara sí, perquè aquest és l'únic lloc on deixen passar autocar amb el ferri i d'aquí ens n'anirem cap a Estambul. Aleshores, a Estambul anirà bé perquè arribarem a Estambul pel mar de Màrmara, creuant-lo i arribant just a l'estret del Bòsfor, tal com havien arribat tots els navegants grecs que volien creuar cap al Mar Negre. El més famós de tots, segur que el coneixeu, que és el famós Jàson i els argonautes, que es van trobar amb aquestes roques aquí on avui tenim el famós pont, que, segons la llegenda, aquestes roques es deien Simpligades perquè tenien un costum una mica peculiar, i era que quan veien que venia un vaixell per creuar, deien, ara veuràs, i feien i el trencaven. Llavors havien d'agafar just aquell moment que estaven despistades i poder passar, que és el que va fer Jàson. Nosaltres serem el mateix. No us amoïneu, el port està una mica abans, no ens agafaran aquestes coses, però val la pena i és molt interessant arribar a Estambul. Jo crec que val molt la pena arribar per mar, perquè és una visió molt impactant i val la pena. Arribarem a ple dia, vull dir, a migdia, per tant, hi haurà sol, espero que sí, per tot arreu. Només faltaria, és el dia del sol, però és el dia del solstici, ens tocarà el 24, o sigui que jo crec que sol no ens en faltarà, i quedarem tot així. I aleshores aprofitarem tota aquella matí tarda per acabar de veure els edificis associats amb Constantí. És a dir, veurem el que és la Constantinoble de Constantí. El poc que queda de l'hipòdrom, que era l'edifici més impressionant que anava associat al Palau, que estava aquí al costat, però bueno, alguna cosa queda, no pensem que no queden coses, veurem també, per desgràcia, no la podrem veure com a tal, el que va ser un objectiu molt personal, que era el lloc on va ser enterrat ell, on es van enterrar també després els seus successors, que és l'església dels Sants Apòstols, però us he posat aquí una imatge perquè la veieu, perquè en aquell lloc s'hi va construir després aquesta mesquita, la mesquita de Fatih Camí, que si veieu, el que és l'arquitectura tradicional otomana veu d'aquesta arquitectura bizantina. Per l'interior, si poséssim aquí al costat més us hagués posat Santa Sofia, veieu que és pràcticament igual, és a dir, s'inspira l'arquitectura otomana amb l'arquitectura bizantina. Però bueno, alguna cosa d'ell sí que veurem, per exemple, la famosa columna de Constantí, on aquí dalt hi havia una gran estàtua d'or d'ell,
amb una corona de rajos de sol i una llança i el món aquí, que deia aquí estoy jo, llavors aquí. Això encara es conserva a la base, aquesta es pot veure en el Fòrum de Constantí, i després alguna cosa que està associada a Constantí, perquè és pura llegenda, però bueno, que val la pena anar-ho a veure. Que és això, que és una petita església, l'església de Santa Maria de Blanquerna, perquè està al costat del Palau de Blanquerna, on hi ha una mena de cosa que sembla una piscina, una cisterna, i que deien que aquí és on es banyava Constantí. En fi, són aquestes coses que són llegendes i que poden fer així. I anirem a dormir i l'endemà tindrem, com que ja suposo que tindrà el cap molt ple amb totes les coses explicades, doncs no donarà molt de temps, però podran anar a comprar coses, passejar-se per la ciutat, el que volguéssim, i espero en algun moment poder trobar un moment per poder compartir un pastís amb tots, per poder celebrar el 1700 aniversari de la col·locació de la primera pedra de Constantinoble i de passada, tenint en compte que la data tradicional de la Guerra de Troia és el 1184, jo ho he arreglat una miqueta perquè m'agradava més aquest número, el 3232 aniversari de la Guerra de Troia. En fi, espero que es pugui dur a terme i que estiguin prou animats com per poder acompanyar-nos en aquest viatge. No sé si volen alguna cosa, alguna pregunta, o si... no sé. Molt bé. Blanquerna és aquí de Ramon Llull. Sí, és que el nom de Blanquerna ve precisament d'allà. Sí, perquè és el Palau de Blanquerna, que està al costat, i aquesta és l'església que està just al costat. Sí, era la mateixa pregunta? Era la mateixa. Que tinc molt bé, molt complet. Bueno, no sé si tenen algun dubte. A veure, jo no sé si molts d'aquí ja hi han estat a Estambul, perquè, esclar, el problema és aquest, que hi ha coses que potser... Però, bueno, en fi, jo espero que... No, o sigui, jo ara ho he explicat molt així, molt de pressa, perquè no... pel temps, per si de cas, però vull dir que no és tampoc... no és cansat. Sobretot no vull que pensin que estem aquí, vull dir, anirem sempre amb autocar, amunt i avall, i bueno, serà pujar i baixar. O sigui, algunes vegades haurem de baixar i després 3 quilòmetres més enllà haurem de tornar a baixar, però vull dir que en principi no es tracta. Tret de l'ida, que haurem de caminar una miqueta, però que val la pena, és pel bosc, i que són rutes que ja estan establertes, vull dir que ja estan preparades per tot això. El de més és molt difícil. No sé, espero que els hagi agradat. No sé si hi ha...